ho hem notat, ho hem patit i ara la ciència ho confirma. L'estiu que ja s'acaba ha sigut el més calorós des que tenim registres, és a dir, de tota la història. Miren esta gràfica, mostra la temperatura mitjana a la Comunitat Valenciana dels últims 50 anys. No només es veu que la tendència és cada volta més calor, també que enguany hem tocat el cim, ahir el tenen, el 25,3 graus de mitjana durant tots els dies de l'estació, i això té en compte els dies bascosos i també les nits tropicals que n'hem tingut i un fum. No només hi ha rècord de temperatura a terra, també a la mar. Anna Moure. Sí, Marta, perquè hem de marcar una data concreta en el calendari. El passat 11 d'agost, quan es va registrar un rècord històric, la Boia de València va marcar una temperatura superficial de la mar de 29,94 graus de temperatura. Així ha sigut l'estiu segons AEMET. Molta calor. Ha sido un verano extremadamente cálido. I molt poca pluja. Y en cuanto a las precipitaciones, pues ha sido un verano seco. De mitjana 25,3 graus de temperatura, la màxima des que es tenen registres.